Quina és la banda sonora de la vostra vida? Fuà, està complicada la pregunta, però... Va sonar Repipi, però La oreja de Van Gogh. Escolto molt rollo estopa i tal. Amaya, no la otra. Quina cançó? Vestido azul. Dulce Locura te pega més, eh? Gràcies. Diria que és Beatles, però... És Beatles en general o tens alguna que digues? Blackbird, diria que és una cançó xula. Temazo, temazo. Jo crec que la de Voy caminando por la vida. O que és gràcies, plora i riu. I ara, en quina persona viva o morta se n'anireu de festival? Mon pare. En ton pare? M'encanta anar-me'n de concert amb mon pare, és increïble. Jo diria Jesucrist, probablement. A veure, per posar-me sentimental, jo diria el meu iaio. Jo només el nom, però el cantant de Tiets. Més rotllo personatge diria Michael Jackson. Res, si tinguéreu que puntuar-vos a vosaltres mateixa de festa, de l'1 al 10, quina nota se posaríeu? Depèn de la nit, però a nit, un 10. Unes reines, jo vos veig de 10 a les 2. Un 9. El punt és per si ese dia he treballat pel matí i estic cansat. Jo diria que depèn del criteri. Depèn de la festa, depèn de la música, no? Sí, jo també diria un 9. Un 8. Crec que puc